Hola, sóc la Maria i benvinguts a Compostatge, al meu canal. Bueno, bàsicament en aquest canal aniré penjant d'Estats Units i alguna cançoneta que em vingui de gust penjar. Jo sóc la Maria, tinc 15 anys i l'any que ve estudiaré, l'any que ve aquest curs vinent, estudiaré a Estats Units, estudiaré quart d'ESO allà. Tinc pensat ja 2 vídeos a penjar. Perdó, que ha entrat el meu pare que vol que pari taula. Però bueno, bàsicament que això, que marxaré el 9 d'agost, llavors és un dilluns. Ara us explicaré una mica tot lo de la meva família i el meu placement. Jo aniré a Fort Collins, que és un poble de Colorado al costat de Denver. És un poble bastant gran, relativament comparant com seria com Girona, aprox. Estic bastant contenta amb el placement, l'únic que les temperatures són molt baixes, o sigui, a l'hivern m'ha explicat la família que van arribar a menys 17 graus, vull dir, és centígrads, dic, és bastant fred. Llavors, la família és encantadora, ja he fet videotrucada amb ells, són una parella amb una filla que és més gran que jo, té 22 anys, i són d'origen mexicà. Parlaré amb la filla anglès i amb els pares parlaré o castellà o anglès, spanglish, vaja. L'institut que m'ha tocat és la hòstia, m'encanta, en plan, és gegant i podré fer moltíssimes activitats extraescolars com tenen drama club, tenen banda, tenen cor, vull dir, fantasia. Però bueno, que estic molt contenta amb el placement i això, ara... No sé, és que... No sé si ja he encertat el vídeo o si no. Bueno, ja ho veuré. Doncs això. Té un nom. Obro. Digueu. Ho dic jo. Estàs gravant ja? Estàs gravant? Estic gravant. A veure, María Ubicación. María Ubicación. Enhorabuena, nos complace compartir el paquete de bienvenida de María. Ya tiene asignada escuela y familia anfitriona. Host family, et junten un pack. Comences el 16 d'agost. Hòstia! Y finalizas el 24 de mayo. La fundación informó a la familia anfitriona de María aproximadamente estaría allí una semana antes del primer día de clases. Maria debe volar a Denver International Airport. Denver és on hi ha el cavall aquell. Colorado. Denver, Colorado. I la família. Colorado. És això? Aviam. Fran LC Profile. Denver, Colorado. Bueno, aviam, Denver és la ciutat gran que deu haver-hi prop, però... No, ja. Però Denver és on hi ha el cavall. Què és? No sé la seva fitxa. Tenen 2 gats. Mira, el poble, Fort Collins, Fort Collins. Colorado. Distàncies de l'escola 2 milles. Està bé, no? 2 miles? Quan és? Miles? N'hi has amb K. Qui va dir Colorado? Algú va dir Colorado? Va, anem a Jo, mirar. sembla. Tu vas dir Colorado? Home, la mano. No, vas dir jo Colorado. Ei, Martí, tranquil. Sabran parlar castellà? No ho sé. Jo crec que no, No, jo crec que no. Deuen tenir... Però Torres, a més, és molt català. A més, Amb S. bueno, és... Bueno, Torres. és... No, no. Tenis, voleibol. Pues volei. Boys, basketball girls, swimming and diving, wrestling, ice hockey. Hi ha un club Key Club de COI, de Coro, Future Business Leaders of America. Això, apunta-t'hi. German Class. Perquè soc d'Amèrica, sobretot. Mock Trial, National Art of German- Society, ja. Clear
summers and freezing, dry and windy winters. O sigui, és una ciutat gran. 165.000 habitants. Hòstia! No estàs a una... És que Fort Collins a mi sona molt. Però no, espera, is a city in northern Colorado. Its old town historic district. Uf, el dress code. Nena, i em sembla que està, no? Tots els... Sí. Que guai. I bueno, aquest vídeo és bastant curtet, era simplement per la presentació, però això, benvinguts a Compostatge i espereu vídeos setmanals, no sé quin dia penjaré, però segurament un vídeo a la setmana i això. Espero entrar al canal Malaya, que és un somni molt llunyà, però ja m'agradaria. I això. Que ja m'oblidava que seguiu-me a @compostatge a Instagram i Twitter no en tinc, però bueno, i subscriu-vos al canal aquest i poseu la campaneta per vídeos setmanals. Love you, adeu.